ざいます。おはよう。ハリウッドで一本企画映画を撮る予定にしていて、La veritat és que teníem planificat fer una pel·lícula a Hollywood i ja tenia els actors reunits, tenia el temps, tenia tot preparat i al final aquesta pel·lícula es va cancel·lar. Per tant, ens quedava molt temps lliure, teníem tot un equip format, doncs vam fer la pel·lícula. En conclusió, es pot considerar que és una pel·lícula de そ Hollywood. ういう間接的にはだからこれはハリウッド映画というハリウッドによって与えられた時間で作った映画ということです。チェスに出品映画がまた El fet de que em cridin i em convidin a presentar les meves pel·lícules, jo estic a Japó, no? I que des de l'estranger doncs, s'interessin en la meva obra, doncs em dona molta força i bé, em fa molta alegria. 日本にいて、自分とその日本以外のところが作品でつながっているっていう勇気を与えてくれる。PK ワールド大炸裂。世界は一体どうなるんだ。